Bona vesprada. Des del confinament vos envia aquest vídeo, un vídeo on vaig a llegir dos poemes d'un programa que el meu company Miquel Pérez Perelló, el guitarrista clàssic, i jo mateix hauríem d'haver fet el dia 23 d'abril, és a dir, el dia del llibre, a la ciutat de Xàtiva, una ciutat que tant s'estimem, al igual que la seva gent. Bé, en aquest programa era un programa que recitàvem textos del llibre El collar de la coloma, enllestit per Antoni Martínez, i alguns textos del llibre de Xàtiva de Vicent Andrés Estellés. És a dir, era un llibre fet des de l'enyor d'aquells dies, en el llibre de Xàtiva, en què Vicent Andrés Estellés i la seva dona van passejar i viure els carrers de la ciutat, acompanyats per molta gent de Xàtiva, però també per aquest autor del qual havíem parlat, Antoni Martínez, qui fa el pròleg precisament del llibre en l'edició que va fer els Amics de la Costera. Bé, doncs, d'aquest programa vaig a recitar un parell de textos amb l'esperança de poder, a no molt tardar, trobar-nos en directe, abraçant-nos i escoltant-nos a Xàtiva dins de la programació de la Biblioteca Municipal. El primer poema que llegiré és un poema que s'anomena Sobre la lleialtat i que està en eixe llibre del Collar de la Coloma d'Ibn Hazm, que és un llibre, com sabeu, fet des de l'enyorança per la ciutat de naixement del poeta àrab, però que va escriure en l'any 1022 precisament a la ciutat de Xàtiva, a la qual també li parla i li canta molt de carinyo. El poema diu així: Era el temps de la lluita i les idees. Era el temps dels llibres i dels càntics, dels amics i de les cites clandestines. Mentre esperàvem el gest o la paraula que exigia l'ofrena generosa, temps d'amor, de desig i joventut. Desterrat ara a Xàtiva la vella, repassa els exilis de l'amor i pese en la balança dels records les lleialtats traïdes de l'amant i les constàncies enterques de l'amat. I ara, per a finalitzar el poema L'enyor de Xàtiva, de Vicent Andrés Estellés, del llibre de Xàtiva. Arriben a la fi els dies que hem viscut a Xàtiva, tu i jo. Arriben a la fi. Molt els recordarem i molt enyorarem amb un fons de guitarres humides aquestes hores clares, aquest cel de coloms, aquest no-res, això. Recordarem tu i jo els matins plens de fulles i teuladins rabents juganers, els migdies d'una aigua de pupil·la quieta, els capaltars de branques confidents i benignes, la nit del Bellveret, el riu de la muralla, la porta dels agermanats, la del Lleó, aquests minsos minuts que ens deixaven tan rics. Dintre la nit seguirà brollant la font. Els remorosos arbres de l'albereda, els geranis, el temple polsós, el dia del Vallès i les pedres antigues, les fonts que inventen músiques propícies, les places, els llocs on tu i jo fórem el matrimoni vell. El dia patriòtic de l'aplec, tu i jo dintre de les banderes i d'escrits, les amistats honestes per a tota la vida, la cova dels coloms, el carrer blanc, la plaça del collar de la coloma, i a les nits, en tornar a casa, la copa al bar, tot allò, tot això.
plegarem els records com una roba i darrerament, com qui ajunta les mans al baix ventre, tancarem els ulls. Tu i jo. I encara hem de seguir veient dintre la fosca, muntanya amunt, els arbres i les pedres rostides del castell. Bé, moltes gràcies, molt d'ànim, feliç dia del llibre i ens veiem molt prompte a Xàtiva.